Hola, què tal? I benvinguts al meu segon vídeo de La vida a Barcelona. Aquesta vegada descobrirem el barri de Ciutat Vella i avui estic amb una convidada especial perquè estic amb la mama. Us ensenyarem els nostres llocs preferits, així que molt atents al vídeo. Guai, guai. Aquest carrer preciós es diu Passatge de Cert i es troba a 5 minuts caminant de plaça Catalunya. Abans era una fàbrica tèxtil i ara és un dels racons més cool de la ciutat, on s'hi amaguen agències creatives, estudis fotogràfics, s'hi graven podcasts. Ara és un d'aquests de moda. Ai, quina il·lusió em fa passar per al Museu Picasso perquè havia vingut tan de petita, m'encantava. A més, Picasso tenia el taller per aquí al voltant quan estudiava a Barcelona i aquesta zona li va marcar per sempre. A més, ara el dijous, divendres i dissabte de 7 a 9 teniu entrada gratuïta a la Expo i al museu. I ja hem arribat a una de les nostres parades imprescindibles, el Museu Moco. Yayoi Kusama és una artista japonesa que de jove tenia moltes al·lucinacions i per expressar com es sentia es va abocar en la creació artística, sent molt reconeixible la seva expressió a través dels patrons. Ara entrarem a la sala d'art immersiu. Si els diamants fets de carboni passen per un estrès increïble abans de ressorgir com joies brillants i un dels materials més forts de la Terra, tu també pots. Es nota que estem passant per al Xampanyet, una de les tavernes més emblemàtiques de la ciutat de Barcelona perquè ha mantingut el seu estil tradicional al llarg dels anys i és que no són ni les 7 i hi ha una cua, bueno, a part de molta gent passa per aquest carrer, però una cua. Mira les façanes que mones, que posa llavors. Així estem, amb tortícolis de tant mirar amunt. La mama diu que us parli de la vinya del senyor, que ja ha vingut a prendre alguna cosa i diu que està molt bé, però jo us ensenyo el carrer més petit de Barcelona, que és el carrer de l'Anisadeta, que és literal d'aquí aquí. I arribem a Santa Maria del Mar, que va ser construïda per als veïns quan portaven pedra a pedra des del port fins aquí. I passo el torn a la mama, que us explicarà. Bueno, antigament, la gent no sabia llegir, llavors aquí al barri de Port hi ha moltes cares per als carrers, no?, en les façanes, i és que els indicaven que hi havia brodells, no?, és a dir, casa de barrets, que dèiem abans. Avui no venim a sopar, però sí que hem vingut moltes vegades a aquest restaurant d'aquí que es diu Tantarantana, que són típics platets per compartir, tapes, i està boníssim. De fet, hem vingut amb tota la família, amb amics, i sempre 10 de 10. Així que si veniu per la zona, molt bo. I just al costat trobem la meva botiga de disseny preferida, que és la Chandal, aquesta d'aquí. Sobretot si sou artistes o dissenyadors segur que ja la coneixeu, però ara us ensenyo tot lo preciós que tenen.
És que mira quins packagings més monos, o sigui, és que és tot perfecte. Sembla que estiguis de cop a Dinamarca, a Copenhague. Quan estava estudiant la carrera, que jo vaig estudiar disseny gràfic, venia sempre aquí a inspirar-me per veure retícules i com eren les editorials de diferents revistes de disseny i m'encantava. I des de llavors vinc aquí, em passo hores i és com un dels meus hobbies. I amb el Palau de la Música de fons em despedeixo de la sèrie Ciutat Vella. Si coneixeu llocs on voleu recomanar barris, llocs que us agradin, estaré encantada de llegir-vos. I si us ha agradat el vídeo no oblideu de donar-li like i subscriure-vos al canal. Una abraçada.